Molt bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgo. Avui l'hem conduïda fins a Reus. Com veiem, aquí darrere tenim el neó d'un comerç clàssic i mític d'aquí de la ciutat de Reus, fotografia en Ipse. Segur que tots reconeixeu aquest neó d'aquí al darrere. I estem aquí pues, bueno, per explicar que després de quasi 100 anys, de 98 anys, la tenda de fotografia en Ipse s'ha de, bueno, s'ha de canviar de local, es veu obligada a canviar de local. I aquí tenim a la seva propietària, la Dolors Busquets, que bueno, ens explicarà una mica la situació en la que es troba actualment. Bona tarda, Dolors. Hola, bona tarda. Quina situació esteu en aquests moments? Fes-nos 5 cèntims, t'hem vist aquí. Bueno, estaves ara treballant aquí, carregant i descarregant caixes. Explica'ns en quina situació us trobeu ara mateix. Bueno, ara mateix estem en situació de mig trasllat, per dir-ho d'alguna manera. Hem de deixar el local totalment buit, ja que els propietaris volen que només quedin les 4 parets. I després estem esperant a que acabin de solucionar-se uns altres problemes que hi ha al local on hem d'estar treballant pròximament. I bueno, en aquest impàs pues, estic traient aquests 98 anys de vida del meu establiment, de l'establiment que va començar el meu besavi i després, evidentment, el meu avi i el meu pare i juntament en aquella època el meu cosí i jo. Clar, entenc que bueno, com va ser aquest, com vau rebre la notícia de que us havíeu de canviar o què va ser el que us va portar o els va obligar més bé a haver de canviar de local després de, es diu aviat, 98 anys? Aquí el gran què va ser el preu del lloguer. És a dir, el meu pare tenia un lloguer que era molt favorable per ell i en la mort del pare va ser quan els propietaris van dir que aquest lloguer es rescindia i que es teníem que adaptar a les exigències, entre cometes, o les voluntats que ells volien del nou import del lloguer. Vam estar negociant, però no vam arribar a cap bon port, i llavors ells demanen 3.200 euros de lloguer d'aquest local, i és un cost que jo no puc assumir, perquè malauradament la meva feina, el meu establiment i això no don 3.200 euros per pagar un lloguer, no? Perquè és un tipus de negoci que no anem a l'alça justament. És bastant estable i només té pics molt puntuals de volum de feina, però la resta de l'any és molt estable o hi ha mesos que vas més cap a caiguda que no pas cap amunt. Clar, entenc que això, després de tant de temps, quan bueno, els propietaris del local donen aquesta informació, intenteu, pel que dius, negociar una mica i no arribeu a res, el moment de dir, d'assumir, no puc, he de canviar de local, clar, entenc que ha de ser dur i com és aquest procés una mica de bueno, també comunicar-ho als familiars i a la resta de gent i d'iniciar un procés per buscar un nou local. Bueno, principalment el que s'ha tingut que fer i el que suposo que qualsevol altra persona hagués fet és aparcar la part sentimental. Si fos per la part sentimental, segurament igual podria continuar aquí, però malauradament de sentiments no es viu. Per desgràcia necessitem els diners per poder viure dignament. I llavors això és el que va fer que vaig aturar un moment i vaig pensar part sentimental, l'aparquem i siguem objectius, perquè si no som objectius no hagués arribat a bon port tampoc, perquè endeutar-me, per dir-ho d'alguna manera, tindré que pagar un import elevat de lloguer, sabent que igual no arribo a final de mes per pagar altres coses i fins i tot per tindre un sou digne jo, pues no hagués anat bé, vull dir, hagués anat segur que cap a pitjor, no? Perquè jo ja sé que no és casa meva, evidentment, però jo tota la meva vida l'he considerat com a casa meva i això és el que fa que tinguis aquesta cosa aquí, aquest nus a l'estómac i a la gola, que faci que puguin sortir les llàgrimes, no? I diguis, no, frenades aquí, no toquem el tema aquest, no? I és el que, la part objectiva és la que et fa tirar endavant. Si no, malament, no hagués pogut. Clar, comentaves que no és casa teva, però quasi pràcticament, clar, igual que per a tu, que porteu tant de temps aquí, tota una vida, per molts clients, per molta de la clientela habitual i per molta de la gent d'aquí de Reus o dels voltants, també pràcticament era casa seva o era el lloc habitual on anaven.
com s'ho ha pres també la clientela, aquest canvi, quan els has informat? Has notat potser que venia gent com a, entre cometes, despedir-se una mica del local? Hi ha hagut algú que sí que s'ha vingut a acomiadar del local. Hi ha hagut gent que s'ho ha pres, en general, molta gent força bé, en el sentit de que és un establiment el que es tanca, o sigui, és un local que es perd com a referència de, fins i tot de quedar, no? Bueno, on quedem avui? Allí a la plaça del Primbó, no? A on de la plaça? Al Niepce, no? Era un punt de trobada de gent quan quedaven i això, però estan contents perquè l'activitat, és a dir, l'essència, que no és un local, sinó que és una persona, i és una feina, i que veuen que tu fas la feina ben feta, i això és un, molt d'agrair, perquè la gent t'ho diu, no, és que no pateixis pel local, el local és, només deix de ser un lloc, no és l'essència del Niepce, no? I llavors això fa que t'animi també a que puguis anar canviant de local i busquis alguna cosa, que també s'ha de dir que hem buscat un local que quedés relativament a prop d'aquí al centre, amb un preu raonable de lloguer. Ja sabeu que quan els propietaris és gent que està a peu de carrer, no? Que veu la situació en què es troba en aquests moments al centre de la ciutat de Reus i prefereix poder tindre activitat en el seu local, que no es vegi sempre buit, doncs això ajuda. Jo estic contenta també, el local on anem a parar és el de l'antiga Llauneria Mata, que estava davant de l'Abacus, també un comerç emblemàtic que va haver aquí a la ciutat, que no va tindre continuïtat perquè les persones que ho portaven es van jubilar i els del darrere no van voler continuar. I conservo part d'aquesta essència d'aquell local perquè considero que tampoc hem de perdre els orígens dels nostres locals, no? Crec que el comerç ha de tindre la seva identitat també, no? En una ciutat, si tot es renova i tot es fa nou i tot això, perds aquesta essència dels orígens d'aquests comerços. I llavors, bueno, això, pues, he volgut mantenir això i la gent contenta en el sentit de que, ah, allà te'n vas, oh, allò és molt bonic, també estaràs molt bé. I ja et vindrem a veure. I bueno, ha anat tot una mica així. Clar, parles d'identitat, d'essència, del comerç d'aquí de Reus, de tota la vida, però també entenc, i és evident que és així, si no, Niepce no significaria el que significa, però, clar, amb 100 anys també t'has d'evolucionar, t'has d'anar adaptant, t'has d'anar modernitzant. Com es porta un negoci durant tant de temps i com et vas adaptant? L'adaptació és a mesura que hi ha els canvis. O sigui, canviar, adaptar-se quan els canvis succeeixen, perquè si no et quedes enrere, et quedes antiquat, no? Ets com una antiqualla llavors. Llavors, per exemple, jo ara, amb això dels canvis, ara el que està molt, no sé com dir-ho, molt castigat, per dir-ho d'alguna manera, és tot el que fa referència a la química, no? Els processos químics són molt contaminants, has de pagar unes empreses que vinguin a fer el reciclatge. També la part europea també t'està dient que això s'ha de deixar, vull dir que t'has d'anar adaptant a nous sistemes de revelat de fotografia, i això és el que he fet ara. És a dir, ja que tanco una etapa en un local i començo una nova etapa en un altre nou local, aquesta petjada de CO2 l'he reduït moltíssim, en el sentit de que m'he embargat amb una maquinària nova, però s'ha de tindre en compte que evidentment aquesta baixa de petjada de CO2 serà enorme. Tindrem molt menys consum de llum, no hi ha química pel mig, per tant no hi ha un reciclatge bèstia que s'hagi de fer, el paper tot és més favorable a l'hora de fabricar-lo, que no hi hagi tant de procés de contaminant a fabricar totes aquestes coses que jo utilitzi. O sigui, intento ajudar també, no?, per dir-ho d'alguna manera, que contaminar menys. Molt bé, Dolors, ja per acabar, em comentaves, ara aquí esteu tancats, evidentment, esteu fent, bueno, recollint tot, encara no està obert el local nou, quan creus que el podreu obrir i ja que quedi obert al públic, i on està exactament? El local és exactament el mateix local de l'antiga Llauneria Mata, que és la Raval de Santana número 47, que està davant de l'Abacus, pels que sou més joves com tu, que no coneixeu la Llauneria Mata. I després, el dia d'obertura exacte, malauradament no el puc dir,
perquè va haver un impediment allí al local nou, per coses de la vida es va inundar d'aigua la setmana passada, però no de la Dana, sinó de la pròpia casa. Però el dia exacte no ho sé. A mi, sincerament, m'agradaria que abans del 15 d'aquest mes poguéssim estar oberts, però no puc assegurar res perquè ni jo ho sé si podrà ser així. Hem aconseguit que diguis un dia al final. Sí, però és el que jo desitjaria, però no vol dir que sigui realment el que serà. El que sí fem és, a través de les xarxes socials del nostre establiment, de Fotoniepsa, donarem resposta al dia d'obertura. Doncs molt bé, Dolors, moltes gràcies pel temps i per les paraules. I a vosaltres, res, ja sabeu, nou local, l'obrirà en breus, però renovat, però amb la mateixa identitat i amb la mateixa essència de sempre que tots coneixeu de Fotografia Niepce. Ens veiem en la propera furgó. Adeu!